confiança i els vaig a demanar que per favor els donen a atorgar un aplaudiment ben fort a aquestes balladores i balladors que estan fent-ho de categoria. Continuant el recorregut per les Terres Valencianes, ens n'anirem a la província d'Alacant. Des de la comarca de la Marina Baixa, la que hem triat avui és l'U de Tàrbena.